Das la senyal. Recording is on. Hola, soc Vicent Ronchoni, secretari del jurat. Vos puc dir que els components del jurat, que són Lola Albert, Toni Cervera, Belén García, Victòria Miguel, Òscar Silla i Pepe Vinaixa, després de reconèixer que tots els treballs han tingut una excel·lent qualitat i que han aportat moltíssim en quant a solucions i en quant a idees i projectes, tot i això, per unanimitat, el projecte guanyador ha sigut el projecte del grup d'economia local, que parlava d'una plataforma de venda online o marketplace. I ja li passo la veu a Lola Albert, regidora de l'Ajuntament de Picassent. Bon dia, bona vesprada, millor dit. Conclou la primera edició del Hackathon Picassent, dedicat e inspirat en la necessitat de trobar solucions als reptes que es planteja l'actual situació originada pel Covid-19. La primera conclusió que vull transmetre-vos com a Ajuntament és que, sens dubte, avui podem sentir-nos orgullosos i orgulloses davant una iniciativa de participació i col·laboració ciutadana exemplar, que ens enriqueix com a ciutadans i que ens ha permès compartir, reflexionar, aportar i aprendre tots i totes junts. Buscàvem talent, creativitat, entusiasme i, sens dubte, l'hem trobat. Vull agrair-vos el treball a cadascú i cadascuna dels 40 participants. Avui, la vostra generositat i participació va marcar, sens dubte, l'inici d'un nou camí de col·laboració. El Covid-19 ens ha posat contra les cordes. Sols o soles no se n'eixirem. Ara més que mai hem de fer valdre el valor de la comunitat. Per això, per l'Ajuntament, té tanta importància que estigueu ací, junt a les dones que han cosit mascaretes, o els voluntaris que les han repartit, o els que estan fent la compra de les persones que no poden eixir. Participants, treballadors de l'Ajuntament, mentors i mentores, gràcies. Heu fet un treball extraordinari. També vull destacar el fet que el jurat ha estat integrat per directius i directives del teixit empresarial de Picassent i, al igual que tots vosaltres, ho han fet de manera desinteressada. Que persones vinculades al teixit empresarial formaren el jurat no ha sigut una casualitat. Ha sigut una decisió del comitè organitzador per mostrar la importància de la col·laboració entre diferents actors socials i econòmics de la nostra comunitat. Vull destacar que tots i totes les membres del jurat ens han dit sí ràpidament i els ho agraïm molt. Ha quedat clar que tots i totes, unint esforços, són més forts. I mentre esperem que els científics guanyen el virus, nosaltres acabem de demostrar que avui estem més a prop d'aconseguir una victòria. Pot ser no definitiva, però sens dubte una victòria per enfrontar-nos millor al desconfinament, o a fer que ningú es quedi enrere, o a millorar la prevenció dels contagis, o moure'ns en major seguretat i a trobar maneres d'enfortir l'economia local. Vull també, abans d'acabar, tornar a donar-li les gràcies a Sergio per il·luminar el comitè organitzador amb la seva experiència prèvia i a Victòria Vázquez, que encara que siga treballadora pròpia de l'Ajuntament de Picassent, s'ha volcat i ha demostrat una vegada més la seva capacitat creativa. Per supost, a tots els mentors i mentores i al jurat, i a Vicent Ronchoni i al meu company Salva Morató. Per cert, i encara que Sergio no volia que diguera res, comentar-vos que el pot de crema, cigrons, llentilles que heu rebut són la mostra d'un nou projecte emprenedor del propi Sergio i que si vos ha agradat, ja sabeu, podeu fer comandes. El jurat, seguint les normes de la convocatòria, ha destacat una de les propostes realitzades i per unanimitat com la proposta guanyadora. L'Ajuntament
estudiarà en cura tot el treball realitzat, totes les propostes que ens heu fet arribar i tractarà de posar en marxa cada una de les iniciatives en el marc de les nostres competències i d'allò que puguem dur endavant. Ànim, no baixem la guàrdia, vos esperem en properes edicions. No podem abraçar-nos, però sens dubte podem seguir estimant-nos.